nit. Hi ha qui diu que només hem vingut en aquest món a patir, a passar-ho malament. No és cert. Hauríem de veure la vida com un camí de roses. El que passa és que les roses tenen espines. Aquesta nit el programa va d'espines, d'adversitats, dels mals tràngols que hem de passar a la vida, com s'afronten, com se superen. Els savis asseguren que hi ha una llei inexorable, sofrir per comprendre. Diuen que l'ésser humà sempre serà un aprenent i que el dolor és el seu mestre etern. Doctor Corbella, bona nit. Hola, bona nit. Què tal? Pot semblar aquesta una sentència fatalista, fins i tot un pèl masoquista, però del dolor se n'aprèn? Sí, aprenem de viure i vivint, lògicament, patim. Les coses que les patim són més frapants, ens arriben més endins i en la mesura que ens arriben més endins en podem treure més experiències, en podem treure més lliçons. Però no només de les coses tristes o de les coses adverses aprenem, també aprenem de les coses que ens surten bé. En la vida ensagem i en els assajos algunes coses ens surten bé, unes altres no tant. Algunes vegades tenim sort, algunes vegades tenim dissort. Quan tenim sort aprenem, quan tenim dissort també aprenem. Les adversitats provoquen gairebé sempre o sempre tristesa. Es pot arribar a confondre amb les depressions? De fet, quan definim una depressió, diem que és aquella persona que té un estat de tristesa profunda, és a dir, més enllà de la tristesa, per una causa més banal que la que podria justificar-la. Si una persona ha viscut un aconteixement molt fort i té una tristesa corresponent, no podríem parlar de depressió. En canvi, si una persona està davant d'un aconteixement que, diguem-ne, no tindria per què provocar aquella reacció de tristesa tan profunda, llavors no podem parlar de depressió, sinó de tristesa normal. Una cosa cal deixar ben clara, que no tota tristesa és depressió i que no podem pensar que un home sa, o una dona sana, lògicament, és una persona que sempre està alegre. La tristesa és natural en el ser humà i hem de reivindicar la tristesa com un ànim normal de l'ésser humà. De vegades la vida colpeja d'una manera tan dolorosa que es fa molt difícil resistir-ho i només qui ho pateix sap el que passa, el mal que fa. Josefina, bona nit. Vostè ha tingut 4 fills, 3 són morts. D'on es treuen les forces per tirar endavant? Doncs costa molt treure les forces. I has de buscar ajuda quan convé, amistats que t'ajuden. He tingut una excel·lent amiga que m'ha ajudat moltíssim. Quasi que es pot dir que els moments més difícils els he passat amb ella, últimament. I treballar, sobretot. El treball ajuda molt. Si li sembla, Josefina, fem ara una pausa, però tornem ara mateix continuant parlant amb vostè. Fins ara. Què, nois? Fem un cafè? No, fem un Soleil. Això sí que és un cafè. Cap altre cafè no té un sabor tan intens com Soleil. Més que un cafè, fem un Soleil. Caramels Halls amb acció de vapor. Aclareixen i suavitzen. I ara, maduixa mentolada sense sucre. Aclareixen amb molt de gust. Digui-ho vostè, jefe. No, no, vostè. Vostè, jefe. Vostè. Ai! Ho hauré de dir jo. Ara cada dissabte les noves aventures en vídeo de Mortadelo i Filemón amb El Periódico de Catalunya. Ha dit el dissabte? Això, jefe, el dissabte el sulfato atómico amb El Periódico de Catalunya. Especialitats Litoral. Conservem el que és autèntic. Va arribar un dia que ni tan sols recordes. T'hi vas fer un lloc on es pogués estar, de moment. I sense adonar-te'n, ja s'havia instal·lat en la teva vida per sempre. Moltes coses noves arribaran en Tetrabric. A totes ja els has fet un lloc en la teva vida. No és una crema com les altres. La innovació dels laboratoris Diadermin. Fruitosom. La meva pell no ha estat mai tan lluminosa. Gràcies als àcids de fruites, Fruitosom elimina les cèl·lules mortes de la pell i li retorna la lluminositat. El compromís. En 2 setmanes fins a un 39% més de lluminositat. La lluminositat a la meva pell millora dia a dia. Fruitosom de Diadermin. Lluminositat natural a la teva pell. Especialitats Litoral. Conservem el que és autèntic.
Disculpi, s'acaba de rentar les dents, veritat? Sí, és clar. Li faria res de tornar i dir-nos què li sembla? Signal bicarbonato, revolucionari. La seva fórmula amb bicarbonat ultrafí neteja les dents sense perjudicar-les i proporciona una higiene profunda a tota la boca. Quina diferència! Sento la meva boca més fresca i neta que mai. Nou Signal bicarbonato. Proveu-lo. Notareu la diferència. Digui. Qui és? Una estació d'enllaç pot ser el punt d'unió d'una vella amistat. És que això és una bestiesa, fa tants anys. No, dona, no. Si vostè se'n recorda, ell també. Em podries anar a buscar una cosa? El què? Digues, dona. Preservatius. O el punt de partida d'un nou amor. Ai, que estàs gelós. Gelós, jo? Per què dius? T'agradava ser el seu heroi. Estació d'enllaç. Dimarts a la nit, a TV3. Senyores. Una. Dues. Tres. Torna tres senyores i un senyor. Més naturals. Més incisives. Més descarades que mai. El dia 6 de març torna... Tres senyores i un senyor a TV3. La Josefina ens explicava fa uns moments d'on ha tret les forces per afrontar la mort de 3 dels seus 4 fills. Josefina, el dolor i la tristesa no desapareixen mai, oi? Mai a la vida. El meu primer fill fa 15 anys que és mort i no hi ha un dia que no el recordi. Sempre penso en ell. I vostè, al marge de recordar molt el seu fill, jo sé que recorda molt una frase que ell li deia, mare tranquil·la, perquè tot s'arreglarà. Sí. Li ha servit molt a vostè aquesta frase? Sí. Fins ho diríem ell, com ja fa 15 anys que és mort, i diríem el segon que es va morir fa 3 anys, tenia esperances amb aquesta frase, que tot se m'arreglaria. Quan se va morir el segon fill, li deia, Norbert, em sembla que la frase teva no funciona prou, perquè en vez d'arreglar-se, desarregla. Però tot i amb això he anat tinguent esperances i ell m'ha donat moltes, del més enllà, moltes forces per a viure i per tirar endavant, per luchar pels que en quedaven. Jo suposo que quan vostè va perdre el primer fill, en cap moment podia pensar que les coses encara anirien a pitjor, no? Vostè potser en aquell moment allò era el pitjor que mai li podria haver passat a la seva vida. Mai m'esperava que pogués anar més malament, ni menys perdre 2 fills més, en plena joventut. L'última, la mort de la seva filla, què és el que la decideix a vostè tirar endavant? Vostè em parlava d'una amiga, molt amiga, que l'ha ajudada molt, parlava del treball, però on s'aferra per tirar endavant? Bé, m'aferro, clar, amb el fill que em queda, amb la meva neta. Diríem, ells, clar, el meu fill ara és casat, té la seva esposa, oi? Ja no em necessita a mi, eventualment, però jo crec que encara em pot necessitar. I la meva neta té la seva mare, però igualment crec que em pot necessitar. I jo, doncs, haig de mirar per ells i haig de mirar per mi, no egoistament, em sembla, sinó que si ara jo digués, bueno, jo em poso malalta, com ha passat als meus fills, que han sigut amb hores bons i morts, molt bé. Però si no és així i jo em poso malalta i dono feina als meus fills, o al meu fill, o a la meva neta, o haig d'anar a una residència, llavors no és cap solució. Per tant, jo crec que he de luchar per viure, per ells i per mi. I treballar, atreu moltes preocupacions. No és que em marxi la cosa al cap, cuidado, i en cap moment em marxa la cosa al cap. Però tinc un treball, tinc una nena que estic cuidant, que és meravellosa, i hem tingut molts moments dels meus problemes, encara que no hagi volgut, és natural. I aquesta amiga, li faria un monument, perquè se m'ha portat excel·lentament. Perquè vostè no considera que ho ha superat, vostè considera que ha après a conviure amb aquest sentiment. Sí, superar. Jo he sigut i soc
soc, encara puc dir, una persona alegre. Molt. Ja la felicito, però senyora. el dolor va per dintre. I per fora si convé, perquè pot comunicar també, no? Sí, per fora també si convé, precisament, ja que diu aquestes paraules, m'agradaria dir que no sé si l'estimació d'ara, en anys enrere, ha canviat. O la forma de viure ja sabem que ha canviat. Però jo crec que se'ns estimàvem igual els certs abans diríem, fa 20 anys o 30 anys, que ara. Els fills són iguals, els pares són iguals. I ara, no és moda portar dol. És que és una moda portar dol. S'ha mort. Ha sigut un... Perdoni, que no el deixi parlar, però la persona que ara se mora perquè ara es mora morir-se i abans no es morien, és una cosa que no comprenc. Això del dol, senyora, i vostè ho deu haver vist, es porta per dins. Sí. I, de fet, la saviesa popular li donava una temporalitat. Quan nosaltres, parlo inclús professionalment, a vegades ens hem de trobar amb una persona que es té que enfrontar amb la mort imminent, vostè li ha passat 3 vegades a la vida de la mort d'un ser estimat, ens n'adonem que la temporalitat juga un paper i que el primer any té una manera de ser viscuda força diferent. És a dir, vas recordant, ara fa un any estàvem aquí, ara fa un any fèiem allò. I després, quan passa un any, inclús el primer any, més a més, quan es compleix el dia aquell que va ser quan es va morir, aquell dia és frapant, es recorda, mira, avui fa 3 mesos, avui fa 4 mesos, avui fa 5 mesos. I quan ja passa més d'un any, llavors ja no es compta tant per mesos. Antigament, per les persones més estimades, es portava d'1 a 2 anys de dol. És que quan se't mora un ésser estimat, el primer any la temporalitat juga un paper, no és una bestiesa. El que passa és que serà més o menys moda, perquè això ja és una qüestió merament externa, vestir-se de negre o portar, abans jo recordo que els homes ens posàvem un cinturó, una espècie de braçalet negre, o es portava després un botó aquí. Això, de fet, és un signe extern. És un respecte a aquella persona que has perdut, jo crec. De fet... Com a recordar-lo i com a estimació, no és que ho hagis de demostrar als altres. Per dins o per fora, el que no és possible és escurçar aquesta temporalitat. De vegades hi ha persones que amb tota la bona fe volen escurçar el dolor, a veure què podem fer per animar aquesta persona, o què podem fer per fugir del dolor. Distraiem-nos de seguida. No, el dolor s'ha de conviure amb ell, i jo no estic ni a favor ni en contra de portar dol. Jo respecto el dol. Ara, el dol és una experiència intensa, interna i lligada a la temporalitat, com ho era el fet d'anar negre abans. Jo volia preguntar, abans ella deia, jo li havia preguntat, quan va morir el seu primer fill, vostè es pensava que no li podia passar res pitjor, no? No podem conèixer mai el límit de la persona de resistir, oi que no? No, és que l'home, l'ésser humà, és immensament plàstic, és a dir, és deformable per molts llocs i la capacitat d'aguantar és immensa. És a dir, això és el que veiem, per exemple, en el cas d'aquesta senyora, és a dir, amb una gran serenor i segurament amb un immens dolor ens es posa uns sentiments d'enyorança, de tristor i de dol. Segurament, cada vegada li semblava que ja no podia més, i cada vegada pot més, i tant de bo a partir d'ara la seva vida no tingui més entrebancs. Però el que és cert és que l'ésser humà és molt flexible en quant a la seva capacitat de patir, com ho és respecte al dolor físic, com ho és respecte a la febre. Hi ha vegades que un pensa no puc més, i resulta que total està a 38 de febre, i després es posa a 40, i tant que pot, no té més remei que suportar-ho. Fins i tot la gent que ha hagut d'estar en camps de concentració o gent que ha patit tortures. Sí, exacte. És a dir, quan llegeixes un llibre o veus una pel·lícula que et colpeix jo seria incapaç de viure aquesta situació. Bé, la mateixa vivència t'entrena per la següent vivència. Això no vol dir que sigui menys traumàtica i menys dolorosa, però és a dir, és una gran cosa donar-nos-en també que som capaços de resistir coses que ens pensaríem que no seríem capaces de resistir. Això no els hi treu dolor, és a dir, el que no vol dir que el fet que siguem capaços d'aprendre a patir no vol dir que faci menys mal. El que passa és que la capacitat d'aguantar sí que és susceptible de ser apresa amb l'experiència. I al marge d'aquest entrenament, com s'aprèn a ser fort?
Mira, jo no voldria que ningú hagués d'aprendre a ser fort, perquè voldria dir que ningú tindria adversitats. Però el que sí és bo, potser, és fer una apel·lació en aquesta vida que a vegades la pentem totes molt de color de rosa, en què l'adversitat forma part consubstancial a l'ésser humà, com la fragilitat. És a dir, aquesta senyora ens ha parlat de la mort de 3 fills. Qualsevol de nosaltres pot tenir un dia un accident, qualsevol de nosaltres a qualsevol dia li pot passar alguna cosa. Això no és per tenir-hi por, però tenir-ho present és un bon aprenentatge. De vegades, una certa cultura del Superman o de la Superwoman, de la persona que és capaç d'afrontar-ho tot, ens dona una espècie de vivència. Aquí no passa res, jo ho supero tot. No, l'ésser humà és fràgil i alhora immensament fort. Conscienciar aquesta realitat ens fa forts, perquè ens fa resistents. No invulnerables, ens fa resistents. Narcís, vostè va patir, va ser una de les víctimes dels incendis d'aquest estiu, no tant vostè personalment, físicament, sinó la granja, l'explotació ramadera que vostè tenia al Berguedà. Com ho recorda, allò encara? Com un malson? Sí, són unes imatges d'un tremend impacte, és a dir. El que passa que intentes amb una cosa d'aquest tipus. Això no és comparable, jo penso, en absolut amb el que ha explicat aquesta senyora. És una cosa més de tipus material, de tipus visual, de tipus plàstic, de tipus, no sé, històric. Aquí se't remunta, en uns moments se't crema una cosa que no és teu, és de totes unes generacions que han treballat. I amb el teu se't cremen el dels veïns, els dels amics i els altres. Per tant, jo això ho recordo com un malson, una cosa molt impressionant, molt impactant. Hi ha coses que es poden resoldre, per exemple, els animals que es van cremar valen uns diners i se'n tornen a reposar uns altres. Aquí és curiós. Potser el que més a mi m'ha impactat són els boscos, que és una cosa que són aquelles imatges que has vist de petits i has fet aquells recorreguts amb el pare o amb els avis o amb els amics, aquells pins que tenen 100 anys o aquells racons i tot això ho veus d'entrada. I a més això no t'ho pots treure de sobre. És a dir, nosaltres ara anem de pressa a tallar-ho i netejar-ho per veure si en poc temps... Pots oblidar-ho. Per oblidar-ho. Per tant, jo penso que això és una imatge que jo no me trauré més de sobre, aquesta imatge negativa. Vostè deia, no és un cas comparable al de la Josefina, però és la feina de tota una vida en l'aire. Sí, però també és, esclar, jo no voldria minimitzar-ho, però també és la constatació que tens amics, també és la constatació que tens família que s'enforteix al teu voltant. És una cosa més àmplia, no és tan íntima, potser. També tens il·lusió per tornar a crear o reviure o veure coses que potser també és no sé, inclús en algun moment he arribat a pensar que tant de bo que allò que vam viure sigui un exemple del que no ha de ser i que es puguin preparar d'altres. És a dir, si aquest sacrifici no ha servit per res, no ha valut per res, llavors potser sí, però jo penso que tot això és la part positiva d'aquestes coses. A vostè li ha servit per treure conclusions, tot això? Sí. Jo he sigut una persona més abans tranquil·la tota la vida, molt entusiasmada amb la feina i amb les coses. Jo potser he resolt això amb una hiperactivitat posterior i galvanitzar l'entorn meu, gent que treballaven amb mi, els meus fills, els meus pares, tota una colla de gent, que no sé, jo he vist un entusiasme, per exemple, en els moments que corren al món, que és poc fàcil entusiasmar gent, jo he vist entusiasme després d'una cosa d'aquest tipus. Sembla-nos que tant una situació com l'altra, que òbviament no es tracta de comparar-les, hi ha un fil conductor que és la pèrdua. Es perden, en cas persones estimadíssimes, properes, paisatges, coses que també són estimades i es perden. Però tots dos han fet referència a dos aspectes importantíssims, l'amistat, és a dir, el retrobament afectiu, i el treball, és a dir, el fer, el tirar endavant, el tenir capacitat per lluitar respecte d'objectius. En definitiva, una cosa important és, i això potser en el cas de la mare que perd 3 fills és més frapant, però una realitat que vostè ha deixat molt clarament palesa és que l'home neix amb una trajectòria personal, i ell ha dit una cosa impressionant, al meu entendre, que és que per mi vull seguir tirant. És a dir, el nostre projecte vital, el projecte vital de cada un, som nosaltres. I en el llarg d'aquest trajecte hi perdrem, inevitablement, certs estimats i coses.
en tant t'estimes a tu, i en tant aquesta estimació la sustentes amb els altres i amb el teu objectiu, això t'ajuda a tirar endavant. Suposo que en un primer moment el més fàcil és quedar-te abatut i assegut al sofà, que fins i tot és el que li va passar a la Josefina després de la mort de la seva filla. Vostè va estar un temps i potser també li va passar amb ell els primers... No et va passar els primers dies, però potser... No, però era fàcil. Clar, el fàcil era quedar-te abatut al sofà de casa... Davant d'una catàstrofe natural, diguem-ne. És a dir, a vegades hi ha el mateix estímul i allà al Berguedal, almenys a les notícies que jo en tinc, és que heu fet molta pinya i que gent jove que no us esperàveu que respongués a respost. És a dir, és diferent. A més, al ser una cosa col·lectiva, uns empenyen els altres i, de fet, si un no sortia de casa, ja el havíeu d'anar a buscar, diguéssim. En canvi, el cas de la senyora és una cosa més privada, més íntima i és més normal, inclús normal i necessari en tota situació psicològica. Hi ha un primer moment de xoc que l'has de pair, te n'has de donar compte del que et passa. I això pots fer-ho col·lectivament, com pot passar, o més privadament. Clar, una mare, quan perd un fill, és una cosa absolutament incompartible. Inclús els pares podem estimar molt els nostres fills, però tenim una relació un pèl diferent que una mare. Per tant, hi ha un moment en què potser no quedar separat és una manera de fugir i no voler-se'n donar compte. Ara, després, hi ha que fer front a la situació i intentar començar-ho a donar-te en compte per començar-ho a superar. Narcís, vostè encara no ha pogut veure els vídeos enregistrats de les imatges d'aquells dies? No. Ni tinc cap interès. És a dir, ara no els veig per por ni per res, sinó crec que no aportarien res positiu a mi, ni... Jo penso que ara, en aquest moment, la resposta que estem donant i que estic donant jo, doncs és un missatge de molta confiança i, per tant, jo no puc permetre'm en aquest moment que cap cosa m'abati. I no puc permetre, crec jo, cap cosa ni per aquella morbositat de veure aquelles imatges d'aquells animals morts o aquells arbres. Precisament he dit abans que tallàvem els pins i hem tallat primer els al voltant de casa, precisament els més a propers, perquè quan més aviat es desapareixi millor. Jo li preguntava això perquè mirar enrere és el pitjor que es pot fer en cas de passar per adversitats. No, de vegades, és a dir, jo entenc aquesta situació, a més aquí no els hi serviria potser de res, però jo entendria tant la postura de la mare que miraria les fotografies del seu fill com la postura de la mare que digués no, jo prefereixo no tenir-les massa present. El que sí és evident és que no seria bona cosa només mirar aquestes. O sigui, a vegades quan hi ha un difunt en una casa, omples la casa de fotografies d'aquella persona i tanques les finestres i que no entri una altra llum que no sigui la del record. Això, òbviament, no és a dir, no és una manera de poder tirar endavant el teu projecte vital. Ara, el que és evident és que, de vegades, mirar enrere, recordar, evocar, pot ser també un estímul per seguir lluitant per un mateix. Jo no sé si la Josefina té moltes fotografies dels seus fills a casa, però segurament no és l'única cosa que mira. Perquè una de les coses que m'ha fet luchar, i em sabria greu que es pensessin que els altres dos fills no els hagi plorat ni estimat com el primer, però moltes coses que m'ha fet luchar era aquesta frase que el meu fill primer em deia i, a part, les coses que ell volia lograr. Jo he luchat per poder lograr aquelles coses que no he pogut. Hi ha una cosa que és important, també. Clar, quan una persona perd 3 fills, cada fill és un fill, però les segones experiències tenen un pèl d'aprenentatge de les primeres. És a dir, segurament la mort del primer fill per vostè és més impactant en el record perquè és la primera vegada que es va haver de trobar vostè davant d'una dissort d'aquesta dimensió. Dolors, vostè és la dona del Narcís. Ell ens ha repetit aquesta frase de tot s'arreglarà. Vostès ho pensaven, això, la nit que cremava el bosc? Home, no. Llavors no, perquè és una cosa per la que no estàs preparat i, de moment, és que t'impacta molt fort, no? I no saps com reaccionaràs. Però jo penso que és molt important estar atent en aquests moments i fixar-te molt en les reaccions de les persones del que tens al voltant, de la gent que t'ajuda. Realment això t'ajuda molt. Però si no estàs atent, gairebé no te'n dones compte, perquè et passen tantes coses en tan pocs moments i tot tan precipitat, i has de prendre tantes decisions i gairebé per res, perquè és per fer alguna cosa, però et sents útil fent allò, i és complicat. No vau tenir temps per plorar? De moment no, perquè el que et surt és veure què pots fer, no? Dir què puc ajudar, què puc fer perquè no passi això, fins i tot arribes a fer tonteries que després quan ho penses dius és una tonteria, perquè realment era de tanta magnitud que no podies
ni parar-ho ni fer res, no? I no saps gaire. Un altre tipus d'adversitat, la malaltia o la pèrdua de la visió, com és el cas del Joaquim, que pràcticament ha perdut la visió a causa d'un glaucoma. Com ho afronta vostè? Pues, actualment amb serenitat. Sempre costa de superar l'adversitat, però després d'una reflexió i d'una impossibilitat de recuperació, pues, crec que has d'anar buscant nous límits en la teva vida, noves perspectives, buscar nous horitzons i en funció d'això intentar trobar sortides alternatives. Es lamenta vostè sovint pel que no pot fer? No tinc temps. No té temps? No tinc temps de lamentar-me, diguem-ho així. Tinc moltes ocupacions, feines de voluntariat, feines socials. Vaig inclús a les aules d'extensió cultural de la universitat, o sigui, el que no puc fer llegint ho tinc que fer-ho escoltant. I la paraula resignació li agrada a vostè? No m'agrada perquè no crec que sigui lo necessari. Crec que s'ha de lluitar i tirar endavant. O sigui, resignació vol dir que un ja es dona per vençut. I no penso que sigui lo important, o sigui, no penso que sigui, almenys pel meu caràcter, el que més adient. Crec que la resignació arribarà un moment que es pot donar en un cas d'una pèrdua. No sé quin tipus de pèrdua, però penso que s'ha de lluitar per aconseguir superar. Ell té molt clar que no, la resignació no és la manera d'afrontar les adversitats. A vegades les paraules tenen diferents matisos. És a dir, si considerem la resignació com el fatalisme de dir em derroto i accepto la derrota, possiblement no sigui la millor manera d'afrontar-ho, la resignació. Però sí que és evident que hi ha una part de resignació en el fet concret de la pèrdua. És a dir, si vostè perd la vista... Acceptació. Exacte. Acceptació d'una realitat, això sí. Bé, llavors això tindria, diguem-ne, una certa equivalència. Resignació en el sentit de dir no puc lluitar per tenir vista. És a dir, no puc lluitar perquè aquests pins tornin a tenir 100 anys. No puc recuperar els meus fills. Aquí hi ha una part de resignació, és a dir, d'acceptació fatalista del fet. De vegades, davant d'una situació de pèrdua, hi ha una espècie d'enfrontament, de no voler acceptar, que és una antiresignació, per mi, que impossibilita després l'acceptació de la realitat posterior. És a dir, resignar-se vol dir acceptar el fet llastimós de perdre un fill, de perdre la vista, de perdre un paisatge... I la pèrdua és dolorosa per tothom que perd. Jo m'agradaria que ningú pensés que comparem pèrdues. És a dir, cadascú viu frapantment la seva i totes són vivenciades amb aquesta resignació d'irreparable. Després hi ha una cosa que realment psicològicament és molt important en totes les situacions de la vida, que és acceptar la teva realitat per poder seguir, i tornarem amb aquella paraula que ja ha començat a dir la Josefina, lluitant per al nostre propi projecte vital. Llavors ell té un projecte vital i que ja obvia la resignació perquè arriba un moment en què ha acceptat la manca de visió com un fet que ja té assumit per resignat, diguem-ne. Irene, vostè ha hagut d'animar molt el seu marit? No, és ell el que m'anima. No, ell és molt reflexiu, molt serè, és molt positiu davant de les coses de la vida. Quan hi veiem una cosa, ell sempre hi veu el costat positiu. A mi em costa més. Vostè es va enfonsar abans que ell, potser, quan li van dir el que tenia? Sí, amb aquesta segona no, perquè ja estàvem una mica entrenats d'una altra primera malaltia, i aquella em penso que jo sí em vaig enfonsar llavors amb una depressió, després ho vam vèncer, i amb aquesta penso que l'enfermetat potser és més greu en tant que limita amb ell més, però no, ho parlem molt, fem molta pinya, ho dialoguem, jo soc potser més impulsiva, què farem demà, però un cop ja ho he acceptat també, un cop que ja és la realitat s'imposa. Deixa'm potser una cosa que és potser diferencial d'aquest fet, no? Des que vau saber que possiblement perdries la visió, fins que l'has perduda, fins que pràcticament no hi veus, ha passat un temps. Sí, llavors això ho hem preveient ja aquesta pèrdua de visió, per exemple, ella que tenia molta por de conduir, va fer saltar. Ha hagut de llançar-se. Va haver de llançar-se i fins ara porta el cotxe molt bé. Comento perquè, clar, hi ha una situació de previsió
que, per exemple, els altres dos casos no han pogut fer. En la vida hi ha vegades que hi ha coses que les podem preveure i això no sovint garanteix no patir menys, perquè, clar, la previsió d'un aconteixement negatiu, imagineu-vos el que es pateix quan saps que tens una malaltia que inevitablement et pot arribar a matar, o quan, si haguéssiu pogut saber, què passarien els incendis. És a dir, clar, la sorpresa, d'alguna manera, també és aliviadora, però, en canvi, provoca un terrabastall molt més important perquè és més de cop. En canvi, vosaltres, dic per diferenciar... Ha durat quasi 20 anys, o sigui... Exacte, llavors hi ha un temps d'aprenentatge que matisa, provoca un sofriment anterior, però en canvi potser s'hi arriba al final més serenament. Sovint, doctor Corbella, quan coneixem les desgràcies o la desgràcia d'algú altre, diem allò de jo crec que això no podria resistir-ho. No es pot mesurar la capacitat de resistir. Segurament la majoria de nosaltres estem pensant que cada una d'aquestes coses ens seria molt difícil de resistir. També podem caure en el parany de comparar-les. A vegades, no sé si... Jo ho he sentit a dir inclús a nens petits, o jo ho recordo d'haver petit, dir què t'agradaria més, quedar-te sord o quedar-te sec? És a dir, és que no ens agradaria res, és a dir, no voldríem mai perdre res. Però, com dèiem abans, la capacitat de fer front és tan immensa que, per molt que no ens ho penséssim, si ens arriba l'hora d'haver de suportar una d'aquestes coses, tant de bo no, però si ens arriba l'hora, segurament, si tenim aquesta capacitat per acceptar positiva que estem veient amb els nostres convidats d'avui, que ens acompanyen aquí al plató, segur que també ho podríem superar. Parlàvem ja de malalties, doncs hi ha malalties que inevitablement provoquen angoixa. És el cas de la Carme. L'octubre de 1993 la van operar de càncer de mama. Després d'aquesta pausa hi parlarem. Fins ara. Disculpi, s'acaba de rentar les dents, veritat? Sí, és clar. Li faria res de tornar-hi i dir-nos què li sembla? Signal bicarbonato, revolucionari. La seva fórmula amb bicarbonat ultrafí neteja les dents sense perjudicar-les i proporciona una higiene profunda a tota la boca. Quina diferència! Sento la meva boca més fresca i neta que mai. Nou Signal bicarbonato. Proveu-lo. Notareu la diferència. Aquestes taques són restes de calç. Fregar? No, una mica de Viacal i ja està. A qualsevol lloc Viacal i adeu calç. Quan certes olors entren a casa, Price Absorbeolores entra en acció. Price Absorbeolores elimina les olors no desitjades i deixa, a canvi, un ambient net i fresc. Price Absorbeolores i ni rastre d'olors. De Johnson. Tot el que heu vist anunciat abans i tot el que veureu després ho podeu trobar als comerços de Sant Andreu. Ah, i tot el que no s'anuncia per televisió, també. Al comerç de Sant Andreu, un 10. Adeu! Yes, we don't. Del 2 al 5 de març, Gringos a l'espai. Entrades a Servicaixa de la Caixa i taquilles de l'espai. Cinema de mitjanit. La millor selecció de pel·lícules abans que s'acabi el dia. Cada nit, 7 dies a la setmana, Cinema de mitjanit a TV3. Vostè ha pagat a un policia? Només li he fet això! Implacable amb la delinqüència. Pringle. Un pare per als seus agents. Stan només és un blanc, un tros de paper. Anthony Joseph Scully, ets el millor marit de l'univers. I el més estimat de casa. És una trampa? Cada migdia a TV3. Em dic Scully, Tony Scully. El poli de l'abril, No, impossible, no. Ben aviat a TV3. Deda. Què? Què pensaràs amb mi? Esclar. La gran pel·lícula és La meva noia.
combinació guanyadora del sorteig d'avui, de la Loto Super 10, és la formada pels números següents: 10, 11, 14, 15, 20, 29, 30, 32, 35, 38, 45, 50, 51, 54, 57, 58, 60, 61, 62 i 67. Hi ha coses en la vida en què una persona no vol pensar mai, però de vegades passen i et toquen de prop. La Carme segur que mai no va pensar que el càncer apareixeria en la seva vida. Carme, quan li van diagnosticar el càncer de mama, què és el que li va passar a vostè pel cap? Em va semblar que era una broma, que era impossible que jo em pogués passar això, no? Aleshores, jo crec que hi va haver 3 moments importants. El primer moment no m'ho vaig creure, no? Va ser una situació molt especial que era impossible creure-ho. Aleshores, van passar uns dies, jo pensava que no podia ser, vaig veure que sí, que era real, i llavors va haver el segon moment aquest de que acceptes la realitat, toques de peus a terra i afrontes la situació. Intentes ja posar-te en mans de les persones que tens que confiar, de l'equip mèdic que et porta, i disposar de lluitar contra aquesta malaltia i a tirar endavant. No s'ha ensorrat en cap moment vostè? Bé, els primers dies, sí, tens una tristesa molt gran, però la veritat és que jo crec que soc una mica... busco de seguit solucions i tirar endavant, no? Van ser els primers dies molt difícils, molt tristos, però ràpidament, entre l'apoio que vaig tindre familiar, que vull dir, tota la família em va ajudar molt, els amics i tots, em vaig sentir molt apoyada, vaig reaccionar i aleshores ja em vaig posar a lluitar per aquesta malaltia i poder resistir tots els tractaments i tal. I després jo el que vull, estic aquí, és perquè el tercer moment, la tercera fase, que crec que l'estic visquent ara, és buscar el positiu d'aquesta adversitat. I jo primer pensava que no existia, que tot era negatiu. I en aquests moments penso que no, que hi ha moltes coses positives i que a mi m'ha servit de molt. Jo puc explicar-vos que, per exemple, abans estava contenta també, però abans que em passés, ara crec que estic més contenta. Perquè, per exemple, per dir-vos que, no sé, quan m'aixecava, sonava el despertador a les 7 del matí i veia que el meu marit estava content i cantava, i jo deia, però com pots cantar a les 7 del matí? Jo no tenia... em faltava humor. Es pren la vida d'una altra manera? Sí, jo crec que sí. Jo crec que m'ha canviat una mica la meva manera de pensar, de valorar les coses, de donar-me compte que cada dia és important, que les coses normals és el que et dona la felicitat, no? Perquè, per exemple, abans creia que tot era normal tindre salut, era normal que tot funcionés, era normal que no donava el valor que ara li estic donant. Ara, per exemple, passa un dia, un altre dia, i veig que tot funciona, i els nens van a col·le, i jo puc anar a treballar, i això, per mi ara, és una importància tan, que em dona la felicitat que abans no me'n donava compte i em semblava que era normal. És una lectura que es pot extreure. I que, a més, és freqüent. Si no recordeu, fa 15 dies, quan parlàvem de l'hipocòndria, que explicava el cas d'una persona que una vegada diagnosticada la malaltia de càncer se n'hi van anar les hipocòndries de cop i volta, és a dir, les manies que tenia, no? Manies, els pensaments hipocondríacs que tenia, no? El que passa que, de fet, aquesta mà, i a mi no em dona cap satisfacció, però em causaria una gran dificultat haver de superar cada cop i volta no la tinc. No estic content perquè la tinc, però si no la tingués, de moment, em seria una pèrdua. De vegades no valores les persones que tens al costat, no valores els fills, fins i tot, de vegades els fills els critiques i quan et falten llavors els enyors. No valoraves el paisatge, la vista, els que en tenim, ho trobem el més normal del món, veure. Ella, davant del diagnòstic de càncer, lògicament, ja aquesta malaltia té un cert nivell d'estigma i, de moment, hi ha la cosa de la mort, la por a perdre la mort. Llavors, immediatament, comences a valorar la vida, perquè la tens.
és que te n'adones que tens mà, que t'adones que tens vida. De fet, també és una mica normal estar de mal humor a les 7 del matí. Doncs, bueno, jo abans no podia estar contenta a les 7 del matí. Pensava, oi, ara tornem i vés a treballar. El Pere, que és el marit que està darrere, suposo que és el primer beneficiat d'aquesta lectura, que ell ha tret de tot això, no, Pere? Sí. No, efectivament, una mica és això, no? A vegades no te'n dones compte de les coses fins que les perds. És a dir, valores molt més les situacions quan les perds, no? I, bueno, a nosaltres ens ha passat una mica això. Al principi deies, tot és normal, no? Ha de passar alguna cosa especial perquè estiguis més content. I realment no és així. Vull dir, quan perds una cosa tan important com és la salut, te'n dones compte que està bo, pel fet d'estar bo, d'estar bé, ja és una satisfacció. Vostè és metge, Pere, vostè és infermera. Això els ha servit una miqueta per veure la malaltia des del cantó positiu, si es pot veure? Bueno, en un principi la reacció és com a tothom, no? I més davant d'una cosa d'aquestes que era del tot imprevisible, perquè nosaltres no estàvem preparats, estàvem a treure un voltet que en cap moment tenia senyals o teníem alguna prova complementària que ens alertés de la malignitat d'aquest tumor, en absolut. Llavors, això és el que la sorpresa et fa reaccionar com a tothom, no? Després sí, després el fet d'estar dintre la professió et fa sentir molt més, no sé, molt més segur davant dels teus companys, entens molt més les situacions, reacciones d'una altra forma, no? El col·lectiu mèdic ja tenim un col·lectiu de corporativisme, no? Vull dir, això... De manera, suposo que quan et toca a tu, fins i tot els missatges positius que hagis pogut sentir, dius, molt bé, sí, amb tot el positiu que vulguis, però sóc jo qui ho tinc. Jo el que vull dir, per exemple, en aquest aspecte, doncs clar, parlen davant teu amb una naturalitat i tu saps, coneixes una mica els termes mèdics i, la realitat és, penso que també, o sigui, per una part, potser entens més les coses, però per l'altra també és més agressiu. De fet, és una arma de doble fil, segurament, Pere, i ho heu viscut tots dos, no? Però els metges sovint són pessimistes respecte a les coses perquè, a més, les evolucions positives ens arriben menys que les negatives. La pròpia praxis mèdica fa que estiguis més a prop d'aquelles coses que no van bé que de les que van bé. Després, quan fas estadístiques i quan mires, te n'adones que, concretament, cal recordar la marató i cal recordar que el càncer es cura, i aquí en tenim un exemple, i molts altres casos, evidentment. Però la vivència de la situació és molt personal, és ultramèdica. Inclús, de vegades, certes informacions més aviat són interferents, perquè més aviat t'aporten un missatge pessimista. Hem parlat fins ara de pèrdues d'éssers estimats, pèrdues de llocs i de coses molt estimades, pèrdua de salut, pèrdua de treball. Francesc, com se suporta la pèrdua de treball? Sobretot quan jo crec que vostè mai s'imaginava que es quedaria sense feina. Vostè portava molts anys treballant en una empresa. Mai. Jo pensava jubilar-me als 55 amb 40 anys de servei. I no va poder ser. Als 25 anys l'empresa va tancar, vostè es queda sense feina i què? Després una altra i després una tercera. Després una tercera et trobes en 45 anys amb les dificultats que hi veus avui dia al teu envoltant, doncs penses que ho tens molt difícil. I vostè què és el que fa per superar-ho, per en sortir-se'n? Al marge de continuar buscant feina com un desesperat, suposo. Deixant currículums com tothom, sembla un carter. Doncs intentant no aturar-me. Vull dir, jo cada segon, des que m'aixeco a les 7 del matí, tinc una activitat. I això em dona forces per no decaure. Vull dir, per no pensar-hi. Amb el problema que tinc a sobre, perquè és un problema. Però el problema, què és el que més el preocupa, vostè? El no trobar. L'estar en 45 anys i haver-me de jubilar jo. I suposo també una família que depèn de vostè. Precisament, 2 nenes que estan en edat d'estudis i que el que em preocupa principalment és per elles, perquè el seu pare no li hagi pogut deixar una via o un camí allà on elles puguin arribar a la seva meta. Quan elles s'aturin, doncs s'aturen per pròpia voluntat, però que s'hagin d'aturar perquè el pare no li ha pogut donar això que elles tenen tot el dret d'exigir, és bastant trist. Això és el que més el desespera, suposo. Molt, molt. Sobretot a la nit, quan vaig a dormir. Tanco el puny, reso i només dic que m'ajudi, que em posi en el camí. Vostè tampoc, però, no s'ha donat temps a ensorrar-se. No, ja et dic, gràcies a Déu, tinc una activitat a cada moment. És un altre tipus d'adversitat, també. Sí, de fet, aquí hi ha una pèrdua recuperable.
Tot i que les situacions la situació és diferent, ni la situació social fa que l'atur sigui colpidor, però aquí hi ha un doble joc, és a dir, hi ha situacions en les que no hi ha res més que acceptar. I lluites per tu, però lluites en funció d'acceptar una pèrdua. En el cas de la persona que té una malaltia, en el cas de la Carme, lluita per seguir viva i lluita per seguir, a més, estimant els seus fills, estimant el seu marit, i arriba un moment en què la pèrdua es queda allí en un racó, és a dir, és una malaltia amb la que aprens a conviure. Hi ha pèrdues que són irreparables, que cal allò que dèiem abans, aquella resignació per donar pas a l'acceptació. Aquesta és una altra la situació de Francisco Francesc és una altra història. És una lluita per recuperar un lloc de treball, per recuperar un poder adquisitiu, i depèn d'ell. Que això té una doble vessant. Una que és positiva, és a dir, encara té la pilota, encara pot fer alguna cosa, però una altra que és responsabilitzadora. És a dir, quan ell ens diu és que jo vull que les meves filles... Ell, d'alguna manera, si no reeixeix, se sentirà una mica responsable o culpable d'aquest. I, per tant, té que fer l'esforç quotidià de seguir buscant. És més activa la seva situació, però a la vegada també és més responsable. Insisteixo en que no caldria fer mai comparacions a les coses. Les seves filles què diuen, Francesc? Bueno, que tranquil, que ja sortirà alguna cosa. L'ajuden, suposo. Estem molt de costat. Llàstima que la dona s'ha enfonsat una mica. Porta un parell de mesos que ella diu que no està contenta, que està trista. I està de baixa. Hem vist diferents situacions, algunes molt i molt dures, jo crec que totes, molt i molt dures, dintre del seu context. Totes les situacions que hem vist avui, de les quals hem parlat, són força dures. Tots els testimonis... Si em permets, per això, hi ha una cosa que jo em sembla que no n'hi ha hagut cap que ens inspirés pena, ni llàstima, ni compassió. I això us ho hem d'agrair molt, perquè a les persones, quan inspiren un sentiment de solidaritat, fantàstic. Quan inspiren només un sentiment de pena, llavors és quan, diguem-ne, se les veu derrotades. És precisament això, si alguna cosa hem d'aprendre de la gent que hem tingut avui, aquí agraïm moltíssim que hagin estat, és aquesta capacitat per tirar endavant. És aquesta la conclusió que hem d'extreure. És que en la vida no hi ha una vida sense adversitats. El programa d'avui es deia conviure amb les adversitats, fer front a les adversitats, no superar les adversitats, estar amb les adversitats. Estar amb les adversitats és estar amb la vida, perquè al costat de la vida inevitablement hi ha d'adversitats. Doctor Corbella, hem d'anar acabant. Després de 28 programes, ja sabem què és el que ens passa? No. No n'hi ho sabrem mai, perquè la vida és un immens calaix on hi ha moltíssimes coses, però sempre hi ha racons que no hi arribarem mai del tot. Però el que sí que sabem és que avui és l'últim programa d'aquesta sèrie. Això sí, els hem de dir adéu. Ni a mi ni al doctor Corbella no ens agraden els comiats de frases solemnes. Només els volem dir que el que hem volgut transmetre des del primer programa, que la vida, malgrat tot el que ens pugui passar, sempre val la pena. Mirin de ser feliços i gràcies.